A la Mumu ya no le fan por las ratas. Mumu, avui al matí he vist una cosa que no t'agradarà gens. Què has vist? Em fa por explicar-t'ho, perquè l'últim cop que em vaig veure una... et vas posar una mica histèrica. Rita, no diguis bestieses. No hi ha res que tu puguis veure que em posi histèrica. Per més esgarrifós que sigui. Va, digue-m'ho. Com tu vulguis. Mumu, avui al matí al bosc he vist una rata. Què? Auxili, auxili! Ja t'he dit que et posaries histèrica. No estic histèrica, no estic histèrica, no estic histèrica. És que tinc ganes d'estar aquí dalt. Segur que no et fa por baixar a terra? No, esclar que no. Així que si et faig baixar creus que no et passarà res? Tu no ho faries, això, oi que no? Rita, no ho facis! No, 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 no ho facis! No ho facis! Auxili, rates! Ui! Ho veus, Mumu? No t'hauria d'haver dit res. Només era una rata i era al bosc. Ja saps que com que et fan pols i vam demanar que, sisplau, no vinguessin. Fa anys que no se'ns acosta cap rata. Va, no siguis ximpleta. Baixa, que aquí no hi ha res. De cap manera no penso baixar d'aquí, Rita. Molt bé, d'acord. Doncs ja me'n vaig amb els altres a berenar. Ai! Hola, Rita! Saps què eren els crits que hem sentit? Ai, era la Mumu, que s'ha posat histèrica quan li he dit que havia vist una rata al bosc. Oh, però si ja saps que a la Mumu li fan pànic les rates, per què li has dit? Ai! Em pensava que després de tants anys ja no li farien por. Ai! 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 Saps què? Podríem fer alguna cosa perquè deixés de tenir por de les rates. I què podríem fer? Tinc una idea, escolteu. Podem convertir el cotxet en una rata i fer que empaiti la Mumu fins que quedi rendida. Quan estigui tan cansada que no pugui més, el cotxet rata se li acostarà lentament i la Mumu haurà d'acceptar que les rates no fan por. Jo ho trobo una mica cruel. Ja, però és l'única manera que no tingui por de les rates mai més. A veure què passa. Ja n'estic tipa d'estar-me enfilada al tobogan. Val més que baixi. Però què passarà si ve una rata? Ara que ben mirat fa anys que no en veig cap. Potser la Rita només m'ho ha dit per espantar-me. Vinga, seré valenta i baixaré.
sisplau, podries deixar d'empaitar-me? Escolta, rateta, fem un tracte. Si m'has de mossegar, mossega'm d'una vegada, però ja n'hi ha prou de seguir-me, jo ja no puc donar ni un pas més. Espera un moment. No deixes d'empaitar-me, però no em fas res. Ets una rateta molt estranya. Em pensava que em mossegaries. Hola, Mumu. Què hi fas aquí a terra? No us ho creureu. Hi havia una rata que m'empaitava i jo em pensava que se'm menjaria, però quan m'he aturat no m'ha fet res. I ara encara et fan por, les rates? Em sembla que ja no. Els cap de drap! La flor que volia ballar. Ahir a la nit vaig somiar una cosa molt estranya. Jo anava passejant, comprant a les millors botigues del món i de cop i volta vaig a pagar i... i m'adono que porto la cartera buida. Esclar, m'havia comprat tantes coses que ja no em quedaven diners. Aleshores, se'm presenta un policia... Aquesta cotorra no para de xerrar i no sé ni de què em parla. Ha cosit tots els botons de la botiga. Com vol que cosi res, jo? No veu que els didals estrenyen i les agulles punxen? Jo que tinc unes mans... A veure si tornem ja cap a casa. Aviat serà hora de berenar. M'escoltes o què? T'he preguntat que quin m'hauria de comprar, el blau o el verd? No et sabria ajudar, la veritat. Perdona, però t'ho he de dir, ets molt desconsiderat. Quin vent que comença a bufar. Ara m'aniria a la mar de bé una jaqueta moníssima que m'acabo de comprar. Perdoni, senyora girafa, que voldria ballar amb mi. Ballar? Oh. Ui, no, ho sento, jo no ballo. No ploris, ja trobaràs algú altre per ballar. Ningú vol ballar amb mi perquè estic sola, però quan fa vent m'agradaria ballar amb alguna altra flor. Avui tens molta sort, floreta. Ara mateix me'n vaig a buscar els meus amics i de seguida et vindré a ajudar. De debò? Moltes gràcies, simpàtica girafa. I tant simpàtica i elegant. Ara mateix torno. Com va, nois? Sisplau, veniu tots, és molt important. Us he d'explicar una cosa superimportant que m'acaba de passar. Ai, me n'he oblidat. Vaja, no me'n recordo. A veure què penso. Jo li explicava a l'Alfred el meu somni... Ah, sí! Us volia explicar el que he somiat. Escolteu, jo anava passejant i comprant a les millors botigues del món i quan anava a pagar de cop i volta m'he donat que portava la cartera buida. Perdona que t'interrompi, Rita, però què els expliques? El meu somni, què passa? El vols tornar a sentir? No, sisplau, no. Amb un cop n'he tingut prou i massa. Em pensava que volies ajudar la pobra flor que has conegut. Ostres, la flor! No me'n recordava gens ni mica! Olga, jo penso que hem d'ajudar aquesta floreta a canviar de lloc. Sí, anem a parlar amb ella. Hola, amiga flor. Què et passa? Doncs que estic tota sola perquè ningú balla amb mi i quan fa vent m'agradaria tenir algú al meu costat per poder-hi ballar. Em sembla que tinc la solució al teu problema. Et podem trasplantar perquè estiguis al costat de les altres flors i així podràs ballar amb elles quan tu vulguis. Moltes gràcies, sou molt amables. És molt fàcil, tallarem la flor i la posarem al costat de les altres. No, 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 no ho podeu fer, això. Si em talleu, em moriré abans que passi un dia. M'heu de treure d'aquí fent un clot a terra, just per sota meu, per no escalçar-me les arrels. No t'amoïnis, amiga flor. He fet de jardiner molts cops i sé perfectament com es fa. Olga, sisplau, porta'm la pala. És que no sé on és. Crec que la vam deixar l'altre dia al parc. Rita, pots fer el favor d'anar a buscar la pala? Sí, ara mateix, com si no tingués res més per fer. Sisplau, Rita, vés-hi en un moment. Mentrestant, nosaltres farem companyia a la flor. Entesos, ja hi vaig.
A veure on deu ser la pala. Aviam que penso. Em sembla que era sota del tobogan. Doncs no, aquí no hi és. Potser és els gronxadors. Tampoc, quina mala sort. Ah, em sembla que ja ho sé, està amagada la sorra. Sí, per fi l'he trobat. Ja la tinc, era just on jo em pensava que seria. Molt bé, doncs ara mateix la trasplantaré. Tu no, ho vull fer jo mateixa. És amiga meva. Però Rita, trasplantar una flor és molt complicat. I si ho fas malament, la pobra es morirà. No penso discutir amb vosaltres. O ho faig jo o la flor es queda aquí per sempre. Milo, no t'amoïnis. Segur que la Rita ho farà tan bé com sàpiga. Estic convençuda que ho farà perfecte. D'acord, com vulgueu. Rita, sisplau, vés molt amb compte. Has de fer un clot per sota de la flor. Però deixant una mica d'espai per no tallar-li les arrels. Tranquil, això per mi serà bufar i fer ampolles. És facilíssim. A poc a poc. A poc a poc. Jo no vull ni mirar. Això mateix, molt bé. Ja està. Ho veieu, que fàcil? Molt bé. Ara l'has de plantar on hi ha les altres flors. Molt amb compte, Rita. Moltes gràcies, nois. Ara sóc la flor més feliç del jardí. I ara tothom a ballar. Mumu, de l'Alo, veniu corrent, que ballarem tots junts. Cap de drap! Sorolls estranys. A mi em fan una mica de por, els monstres. Ja sé que no existeixen, però igualment em fan por. Doncs a mi no em fa por res, i menys els monstres, perquè tothom sap que no existeixen. Però és que jo he vist coses molt rares i he sentit sorolls molt estranys que crec que no es poden explicar. Que no puguis explicar d'on ve un soroll no vol dir que hi hagi d'haver monstres amagats. Sí, potser tens raó. I tots els sorolls són... Segur que ha sigut el vent. El vent no fa aquest soroll, Rita. Em penso que venia d'aquell arbust. Va, no siguis ximpleta, Mumu. Segur que no és res. Clavaré un cop de bastó a l'arbust perquè vegis que no hi ha res. Anem-se'n, Rita. No n'hi ha, per tant, només deu ser un... Corre, Mumu! Hi ha monstre espantós! Un monstre! Un monstre! Hi havia un soroll i un monstre! Un monstre! Ui, un monstre! Hola, noies! On éreu? Un monstre! Hi havia un soroll i un monstre! Un monstre! Què és aquest soroll tan espantós? Hi ha un monstre entre els arbustos! Els monstres no existeixen. Segur que això que dieu té una explicació lògica. No hi ha cap monstre. Quan descobrim què és, ens farem un tip de riure. Mumu, explica'ns què ha passat exactament. Doncs la Rita i jo anàvem passejant tranquil·lament pel camí de pedres. Parlàvem de les nostres coses, coses molt importants, i de cop i volta hem sentit un gran rugit. Primer m'he pensat que era la panxa de la Rita, però llavors, gràcies a la meva intel·ligència, he deduït que hi havia un monstre amagat entre els arbustos. La Rita ha agafat un bastó per enfrontar-s'hi, però el monstre ha tornat a rugir i hem marxat cames, ajudeu-me. Anem-lo a investigar, aquest soroll. Però què feu? Que hi ha un monstre! No hi ha neu! Sí, és terrible! No us hi acosteu! Ens han deixat soles. I si els acompanyem? No! Hi ha un monstre! Ui!
creus que pot ser? Ja sé que no és un monstre, però tot i així tinc por. No t'amoïnis. Segur que hi ha una explicació lògica. Se'ns cruspirà tots! Correu! Estic segur que aquest soroll és d'una fera enorme. Com a mínim deu ser un lleó salvatge i gegant. Un lleó? Als lleons els agrada la carn de girafa. Jo no vull que se'n mengi. Adéu! Em sembla que aquest lleó té molta gana. Val més que marxem corrents abans que sigui massa tard i se'ns mengi a tots. Millor! Tornem a casa, va, que el lleó se'ns pot cruspir d'una queixalada. Sí, Olga, marxem. No és que tingui por, jo, però prefereixo anar a casa a berenar. Sí, em sembla molt bona idea. Anem a berenar. Mumu, Rita, marxem, veniu? I què fem amb el lleó? Deixem-lo tranquil. Així segur que no se'ns menjarà. Sí, sí, marxem. No! Talada, no! Si molestes el lleó, se'ns menjarà a tots! És l'Alfred! Ens ha ben espantat a tots! Ja ho sabia jo, que no podia ser un monstre, perquè els monstres no existeixen. Així, doncs... L'Alfred és un lleó? Per què em mireu tots? Què passa? Que no puc ni dormir tranquil. Dormir, sí. Però és que roncaves com un animal salvatge. Ens pensaven que eres un lleó. Perdona, noia, però l'Alfred no ronca. Respira amb estil. Perdona, noi, però l'Alfred no ronca. Rugeix! Així, doncs, la Rita també és un lleó? Tots ens hem espantat una mica avui. Jo sabia que no podia ser un monstre perquè no existeixen, però igualment he tingut por. Jo també tenia una miqueta de por, però només una miqueta. Doncs jo no en tenia gens. Tota l'estona he sabut que era l'Alfred que roncava. Que en sou de porucs. Ai! Ai! Un lleó! Un lleó! Correu, que se'ns cruspirà!